I posem ja el punt i final a este temps de medi ambient i ho fem amb una altra cara del plàstic. El dissenyador gràfic Pepe Jimeno es mostra tot seguit com, a partir de residus plàstics trobats a la mar, es poden fer autèntiques obres d'art. Per la nostra part, ja res més. Tornem la setmana que ve. Els esperem. De la mateixa manera que al llarg dels segles els artistes han fet ressò en les seues obres de les transformacions de la societat, també han estat ben atents a la incorporació de tècniques i materials nous. L'arribada de les pintures plàstiques, dels acrílics, va representar una autèntica revolució que encara avui continua. Però l'expressió artística a partir dels materials plàstics té moltes altres manifestacions. Al final dels anys 50, els materials plàstics iniciaven un ascens imparable en la cadena de productes de consum. Atent a les transformacions de la societat, el cineasta francès Alain Resnais va realitzar el 1958 un documental al voltant del plàstic que va titular Le Chant du Styrène, el cant de l'estirè. En este treball reflexiona sobre la capacitat de l'home per a crear objectes que milloren la seva vida, com ara el plàstic, que per aquella època començava a popularitzar-se. Més recentment, i entre nosaltres, el dissenyador gràfic Pepe Jimeno fa prop d'una dècada que empra tota classe de residus que aboca la mar, entre d'altres els plàstics, per a realitzar les seues creacions artístiques. Tot va començar durant les seues passejades per les platges d'Oliva. Primer li va cridar l'atenció les formes capritxoses que adquirien les restes orgàniques i artificials que dipositava la mar a l'arena. Després va començar a recollir-les, netejar-les i classificar-les al seu estudi. I això per a emprar-les finalment en les seues composicions. Un treball pacient i assossegat en què les peces sembla que van encaixant com els fragments d'un trencaclosques. El resultat, sempre sorprenent, remet als antics jeroglífics i als pictogrames de formes ordenades i estimulants. Per una banda, m'ha sorprès la capacitat que té la matèria per transmetre emoció. Per una altra banda, també m'ha sorprès la capacitat redentora de treballar en material que fa uns moments és basura, que quan jo entro així en l'estudi, en la bolsa, que està tot brut d'arena, és basura i ningú va per ahí per terra pegant bacs, i entonces és veure-ho, classificar-ho, analitzar-ho, veure quina forma té, què és el que pots treure d'aquesta forma, que hi ha formes interessantíssimes, veure-ho d'una altra forma i exposar-ho als demés. Així com en les primeres composicions predominaven els residus orgànics, com ara la fusta, el vidre o les restes de posidònia, la presència abundant de peces de plàstic l'estimularen a incorporar-les a aquestes peculiars combinacions de signes. El plàstic és el més infame que pugui haver, no? I me costava molt, i em trobava molt, i em sabia mal no poder aprofitar, perquè a voltes tenia formes interessants, però sempre rechinava, sempre que el posava en algo sempre rechinava, perquè té uns colors molt intensos o una forma molt forta. Entonces me costava molt fer-me en ell. I fins que es comenci a treballar, em vaig fer 2 o 3 peces i em vaig donar compte que realment tenen unes taques de color. Vaig començar a aprofitar-lo pensant que eren unes taques de color. El resultat són composicions d'un fort component simbòlic, de formes arcaiques però carregades de significat, com una escriptura primitiva. El més sorprenent de tot és que l'artista ha trobat en els residus expulsats per la mar la seva font de creativitat. Al capdavall, un principi d'ordre enmig del desordre del paisatge brut i sòrdid. També una altra forma de veure el nostre entorn i de cridar l'atenció sobre els residus que queden al marge de les cadenes de reciclatge i reutilització.